Súper emocionant, molt, molt, molt emocionant. Estic súper content. He disfrutat moltíssim. Sí, però que vamos, que he disfrutat, bueno, com un xiquet. Moltíssim, de veritat, sí, sí. I vamos, he donat tot el que podia donar de mi. De veritat. Moltes gràcies. Pues bueno, donar-li l'enhorabona. Primera a la meva banda, que és el seu aniversari, i després a tots els músics que s'han portat com uns jabatos. Estic súper content. Moltíssimes gràcies a tots els músics, al cor i al públic.